Hola, bona tarda a tothom. Estem aquí per presentar el llibre Dòlmens, Coves i Menirs. Estem amb en Jordi Tresserras i els autors dels llibres, Pau Roig i Xavier Niell. Bueno, le deixo la paraula a Jordi perquè nos haga una introducció i després ja els autors perquè parlin ells dels llibres. Bona tarda. Doncs molt bona tarda. En primer lloc, agrair als autors del llibre, en Pau Roig i en Xavier Niell, per haver-me convidat a participar en aquesta presentació. Per dues bandes, una banda, jo per aquesta vinculació com a membre del CERP, del Seminari d'Estudis i Recerques Prehistòriques de la Universitat de Barcelona, que dirigeix el Josep Maria Fullola i Pericot, precisament per aquesta vinculació d'en Pericot amb aquest territori, doncs hi ha un punt afegit, i d'altra banda també per mi, perquè el meu avi amb en Joan Ainó també pujaven a l'Ardenya, i als anys 50 també van identificar algun dels elements que ara s'incorporen en aquest treball. Hem de dir que felicitem els autors perquè feia falta una obra com aquesta. De fet, avui hem estat reunits a la Jonquera amb el grup de treball que formem part, que també formeu part de les rutes megalítiques a la Costa Brava, i parlàvem precisament que calia una guia, perquè l'anterior és de l'any 90, la qual cosa aquesta és una guia actualitzada, sobretot és un recull actualitzat que ens marca quina és la panoràmica actual, i per les persones interessades es converteix en una obra de referència. I veiem també pel tipus de redactat que avui s'ha comentat que era important crear una oferta cultural, educativa i turística, i que precisament aquesta guia permet abarcar aquests tres àmbits. Per nosaltres també significa aquesta presentació el tret de sortida, vull dir, es fa a Tossa, l'Ajuntament de Tossa participa amb aquesta xarxa de les rutes megalítiques de la Costa Brava, i de fet tenim el tret de sortida el dia 30 d'abril. El Consell d'Europa l'ha declarat com el Dia Europeu del Megalitisme, i precisament Tossa, en Josep Santaner, des de l'àrea de medi ambient, promou aquestes visites que dona el tret de sortida aquest 30 d'abril, que dona pas a un mes sencer que tot el territori, tant a l'Alt Empordà, sobretot a l'àrea de l'Albera i del Cap de Creus, a les Gavarres i Ardenya Cadiretes, hi haurà tota una sèrie d'activitats. Hi ha 15 activitats programades per tot el mes de maig megalític. I bé, abans de donar-los la paraula, sí que m'agradaria fer una mena de mirada històrica. Jo crec que pel que fa a l'arqueologia a aquesta zona de l'Ardenya hi ha unes recerques fetes des de finals del segle XIX. Ens cal encara fer molta recerca, ja que hi ha molt material inèdit. Hem de recordar que som en el cas de Tossa, és un dels municipis on hi ha un dels arqueòlegs reconegut com a arqueòleg de principis del segle XX, que és en Jaume Vilallonga, que de fet a la seva tomba al cementiri posa arqueòleg, pintor i artista. Vull dir que amb aquesta visió que la figura de l'antiquari i arqueòleg no es defineix precisament fins a aquest període. Ens consta que ell fa treballs, però no sabem realment fins on va arribar. També és important en aquest sentit el treball fet pel doctor Ignasi Malé, que va treballar a la Vila Romana, però també ens consta que fa reculls de materials arqueològics pel territori, amb la qual també jo crec que és una de les línies per veure que realment si hi havia algun element vinculat amb el tema prehistòric, ja que ell, amb la visita que fa amb Boix Impera, li mostra la Vila Romana i li mostra el territori. Sabem que Boix Impera tenia un interès molt especial amb el que eren les recerques prehistòriques. En Boix Impera va tenir el seu deixeble l'Alberto del Castillo, que va treballar a Tossa, i de fet va ser un dels impulsors del museu, juntament amb altres persones com Rafael Benet, Enric Casanovas i George Cars, amb aportacions també de famílies tossenques com els Vilallonga o els Ferrer, que ens consta que també tenen col·leccions arqueològiques, que també caldria treballar una mica amb aquests fons familiars.
També cal citar gent que ha treballat al territori com en Lluís Pericot i el seu deixeble, en Lluís Esteve, no? Que com a mestre de Sant Feliu, però també com a membre de la comissaria local d'excavacions arqueològiques de Sant Feliu, doncs hi va treballar, no? I de fet ens consta que hi ha guerra en relacions materials, no? Els materials arqueològics a Tossa, sobretot des de la vila romana, entre el dipòsit aquest del doctor Malé a Sant Feliu i l'interès d'en Bosch Impera i el propi Alberto del Castillo perquè aquests materials anessin al Museu Arqueològic de Barcelona, no? Inclús el propi mosaic de la vila romana dels Ametllers, no? I al final doncs, va guanyar Sant Feliu i Tossa i els materials van quedar en el territori, no? La Guerra Civil també va ajudar i precisament la creació del Museu de Tossa l'any 1935, no? Que potser és un museu més conegut per la seva vessant artística, pictòrica sobretot, però que també, vull dir, des dels seus orígens és un museu vinculat amb l'arqueologia, no només de la vila romana, sinó de les excavacions realitzades en el territori, no? Llavors, bueno, citar també aquest treball dels germans Ainhoa de las Artes, sobretot en Joan, que com li agradava l'excursionisme, doncs va treballar amb el territori i de fet va ser una de les persones que va tenir vinculació, per exemple, amb en Miquel Oliva i amb el centre excursionista del Montclar. Després localitzen sobretot la troballa més coneguda d'ells, perquè hi ha tota una correspondència, és la cista de la Mare de Déu de Gràcia, que ell la localitza, després no la troben, hi ha tot un punt fins que després en Lluís Esteve la localitza i l'excava. També hem de dir que hi ha des de Llagostera, com de fet la gran concentració megalítica de l'Ardenya es troba amb el llindar entre Tossa i Llagostera. Des del Centre d'Estudis de Llagostera s'ha treballat força al territori. Cal citar l'Esteve Fa Tolsanes, que malgrat de llançar va viure a Llagostera i va ser un dels impulsors juntament amb Pompeu Pasqual. En Esteve Fa era mecànic, però vull dir, molt interessat en els temes del megalitisme, i en Pompeu Pasqual era metge, vull dir que van fer una combinació, i de fet aquest darrer, en Pompeu Pasqual, va ser una mica el promotor que va convèncer amb en Narcís Soler perquè vingués a treballar precisament als inicis dels 70 en aquest territori de l'Ardenya. I bé, citar també treballs locals, per exemple el galerista Joan Planella va treballar també amb el territori, a mitjans dels 80 també va fer un petit mapa de recursos, i després també trobaríem, i de fet va ser el que va també portar uns altres investigadors com va ser en Josep Tarrús i la Júlia Chinchilla, que van fer també aquest mapa dels 90, que va ser una mica la guia que després tenim, que ens va posar una mica el mapa. I d'aquí després hem de destacar els treballs d'en Josep Santaner, que ha estat treballant al territori i de fet ha localitzat diferents jaciments en aquesta zona i va estar en contacte amb la Universitat de Girona, i de fet es van fer entorn de l'any 2000 i ja es va començar un altre cop la recerca amb excavacions finançades per l'Ajuntament de Tossa, realitzades per David Ortega i el Joaquim Soler del Laboratori de Prehistòria i Món Antic de la UDG, com per exemple el 2002 el Parador Alment del Reig o el Parador Alment de les Rates, que són potser els més destacats. I bé, i després ja trobaríem les recerques realitzades pel Xavier Niell, que està fent la tesi doctoral en aquests moments sobre el fenomen megalític a l'Ardenya i a les Gavarres, amb la qual cosa ja no m'extenc més, sinó que us dono la paraula a vosaltres i sobretot felicitar-vos per haver fet aquest llibre, que jo crec que els que treballem en arqueologia moltes vegades no sabem transcriure en paraules més planeres el que estem fent, i aquest llibre realment cobreix pels investigadors, ens donen la situació de com està el mapa de la situació, però per les persones interessades com a mínim poden saber què és el megalitisme i sobretot tenir una idea molt clara de què podem visitar en aquest territori. Bé, moltes gràcies per venir, moltes gràcies a l'Ajuntament de Tossa per permetre'ns fer aquesta presentació, moltes gràcies a en Jordi Tresserras per acceptar la nostra invitació. Aquest llibre és una publicació de Revista del Baix Empordà, suposo que aquí a Tossa
lògicament no és tan coneguda com ho pot ser el Baix Empordà. És una publicació d'àmbit comarcal que cada any procurem editar un llibre relacionat amb la cultura, la gastronomia, el medi ambient, el patrimoni del Baix Empordà. En aquest cas és el primer any que ens hem extès, diguéssim, ja no només hem abordat el Baix Empordà, sinó també el Gironès i la Selva. Aquest és un llibre que és explicaré una mica la història de com va començar. Vam fer un número de la revista precisament amb el mateix títol, que era Dòlmens, Coves i Menhirs. En aquell moment vam veure la necessitat, en primer lloc, de donar a conèixer una sèrie de monuments que estaven pràcticament oblidats o bastant perduts. Com ha dit en Jordi, feia l'última guia, diguéssim, canònica sobre el patrimoni megalític en aquesta zona és de l'any 1990, és a dir, feia 27 anys que no es publicava res. En tot aquest període de temps hi ha molta gent que ha anat investigant, que ha anat remenant, s'han publicat articles, s'han fet excavacions i tot això no s'havia actualitzat. I creiem, quan vam fer la revista ja es veia que era una necessitat, i la revista va tenir molt bona acollida, ja es veia que era una necessitat, que era important posar al dia el megalitisme, entrar-lo al segle XXI. Al segle XXI encara no hi havia hagut cap estudi semblant en aquest, i és un llibre que hem intentat fer bé, bàsicament, a part de fer una aproximació general al fenomen, que per això s'extén del Baix Empordà, el Gironès i la Selva. Com si ajuda la introducció, que s'explica molt bé, l'Alt Empordà seria l'origen, és un fenomen quasi a part, però en canvi el Baix Empordà, el Gironès i la Selva sí que es poden agrupar perquè mantenen una sèrie de característiques. Si bé es pot dir que el que seria les Gavarres hi ha més presència de dòlmens, i a la zona de l'Ardenya, com a Sant Feliu aquí, a Llagostera i a Tossa, hi ha més paradòlmens, més coves. També han aparegut cistes últimament, que això sí que no estava recollit en l'anterior llibre. I es podia... Aquestes tres comarques permetien fer un estudi conjunt, tot i matisant les diferències que s'estableixen entre els diferents territoris. És un llibre que està estructurat en 9 zones geogràfiques, amb un annex que vam pensar que era molt interessant incloure, que són els caus del Montgrí, que mai es solen... De fet, menys el cau del Duc de Torroella, tots pertanyen més o menys a la mateixa cronologia que els dòlmens, però mai s'havien presentat conjuntament en un llibre, però amb això vam creure que era molt interessant, tot i una diferència de cronologia. Vam creure que era molt interessant incloure els caus del Montgrí, perquè són molt importants, i el que hem intentat és recollir tots els monuments megalítics que coneixem en aquesta zona. Que coneixem en aquesta zona vol dir, en primer lloc, els oficials, això amb cometes, totes les cometes que vulgueu, que són els que estan recollits a la Carta Arqueològica de la Generalitat, que no són ni molt menys tots els que hi ha. Però partint d'aquesta base, hem estructurat cada capítol monument per monument, especificant primer les coordenades geogràfiques per accedir a la majoria dels jaciments, amb una explicació de la localització. Pensem, per exemple, que el que deia l'últim llibre que es va publicar l'any 90, els GPS no existien encara, per exemple. Això ja implica ha estat una petita revolució el fet de poder disposar de GPS i poder localitzar els monuments. Hem agrupat, en primer lloc, a cada capítol, a cada zona geogràfica concreta, s'enumeren tots els monuments megalítics oficials, entre cometes, un altre cop que hi ha, la seva localització, i després una descripció el més sintètica, amena, que hem pogut fer, de les seves característiques, els materials arqueològics que es van trobar en el cas que s'hagin excavat, etc. Després, cada capítol també vam creure molt interessant incorporar una part que hem titulat Altres jaciments, en el qual expliquem o especulem, també entre cometes, amb possibles monuments que no són oficials, entre cometes, un altre cop, però que podrien ser monuments megalítics que o bé no han estat excavats, no han proporcionat materials. Hi ha gent que diu que són bons, hi ha gent que diu que són dolents. Intentar mantenir un equilibri, però explicar tots els possibles monuments que podrien ser megalítics en les diverses zones, però que fins que no ho puguem corroborar, que això és molt complicat, perquè també, com veureu, el llibre l'hem volgut dedicar en memòria de Lluís Esteve i Cruanyes i Pere Caner, que segurament són els dos màxims arqueòlegs, els màxims especialistes que van dedicar més de 30 anys a investigar el fenomen megalític, tant a les Gavarres, Baix Empordà, Gironès, aquí a l'Ardenya. Podríem haver incorporat també l'Esteve Fa, que abans comprava en Jordi. Hi ha molta gent que ha portat el seu granet de sorra, aquest llibre vol ser un granet de sorra més, però la idea era
recollir tota aquesta feina que s'ha anat fent al llarg de tots aquests anys, posar-la al dia, no tant interpretar-la, això és una feina que crec que ha de començar a partir d'ara, tot el que seria el tema d'interpretació, la falta que tenim de... no s'han trobat restes dels possibles assentaments que hi havia en l'època prehistòrica, això és, com el mateix Josep Tarrús escriu en el pròleg, això és un hàndicap, podríem dir, no sabem on hi havia els poblats prehistòrics en aquesta època, hi ha hipòtesis però no estan corroborades, és posar al dia el fenomen megalític i a partir d'aquí esperem, tenim el desig que surtin moltes més coses i que es puguin anar completant el mapa, perquè realment queda molta feina per fer, hi ha molts boscos per desbrossar, molts camins embardissats, molts possibles monuments. L'altre dia ja vam rebre un correu d'un senyor de Llançà que ens parlava de dos possibles monuments, un als Àngels i l'altre prop de Madremanya. A Madremanya també n'ha aparegut un fa molts pocs mesos que hem recollit el llibre, també un altre a Palau-sator. Diguéssim que és una feina que no es pot donar ni molt menys per tancar, tot el contrari. És un llibre que esperem que serveixi com de punt de sortida o de punt d'inflexió per l'estudi del fenomen megalític a casa nostra. Bona tarda a tothom, merci per venir, merci a l'Ajuntament per haver-nos convidat a fer la presentació, merci també a en Jordi per haver volgut participar també a presentar-nos en l'acte d'avui. Jo el que volia fer és, tal com han fet els companys que m'han precedit, és fer diverses apreciacions sobre el llibre que hem fet. Com ha dit en Pau, jo crec que un dels principals objectius o motius que ens va portar a fer el llibre és el fet aquest que ha comentat, que des de l'any 90 no hi havia cap altra publicació completa de tot el megalitisme que tenim en aquesta zona. I per tant era urgent fer aquesta base, saber realment el que teníem, per a partir d'aquí començar a treballar en un futur. Aquest treball ens ha portat a descobrir que de moment coneixem almenys 156 monuments megalítics que podem dir que són bastant segurs. Però al mateix temps hi ha aquesta cinquantena de monuments que són possibles, són punts d'expectativa arqueològica, que per tant en el futur s'hauran de verificar i estudiar, excavar i estudiar. L'altra cosa que volíem fer amb aquest llibre és mostrar a la gent que ens trobem en una zona que és molt rica en monuments megalítics. No som conscients que som la segona zona de comarques de Girona rica en megalitisme, perquè és un tipus de patrimoni que a molta gent no el coneix o li passa desapercebut, sobretot pel fet que no es troba molt a prop o ben bé en el poble, sinó que estan a vegades en llocs enlairats, llocs de difícil accés. Per tant, cal també tota una feina de donar a conèixer tots aquests monuments megalítics. L'altra cosa molt important, des d'un punt de vista arqueològic, des d'un punt de vista de la gent que estudiem el megalitisme, és que aquesta zona que és tan rica, les Gavars i també l'Ardenya Cadiretes, presenta en el seu interior, i això és molt important per nosaltres, una gran riquesa de monuments megalítics. Sense haver-te de sortir d'aquest espai, pots trobar una gran infinitat de tipus de monuments diferents. Hi ha cistes, hi ha sepulcres de corredor, hi ha galeries cobertes, abrics sepulcrals, paradòlmens, menirs, roques engravats, una infinitat de monuments. Que el xulo des del punt de vista arqueològic és que cada monument és d'una època concreta. I la gràcia és que l'estudi del conjunt, i a més dels que aniran sortint en els pròxims anys, ajuda als arqueòlegs però també a la població a entendre com funcionava aquest fenomen i al mateix temps com va anar canviant al llarg del temps, perquè aquests monuments anaven evolucionant des de formes de vegades més simples i petites a monuments cada cop més complexes. Però al mateix temps l'estudi dels materials que hi ha en el seu interior ens ajuda a conèixer, per exemple, com eren els rituals funeraris que utilitzaven aquestes poblacions, o també com van anar canviant les formes de vida al llarg de la prehistòria. L'altra cosa molt interessant d'aquest llibre, que ha estat fer una posada al dia, és que ha canviat moltes visions clàssiques que fins a aquell moment existien sobre el megalitisme en aquest sector. Sempre es deia que el megalitisme, tant a Gavarres com a l'Ardenya, es trobava concentrat cap a la costa i que s'agrupava en 3 zones megalítiques clàssiques. Una és la zona de Fitó, al voltant de la Bisbal, ens queda una mica lluny, però que en aquella zona hi ha una vintena de monuments al voltant de Santa Coloma de Fitó, que és una església romànica molt xula que val la pena que visiteu. L'altra
punt important era la zona de Romanyà de la Selva, on hi havia una desena de monuments, que l'emblament o el dolmen més emblemàtic és la cova d'Andaina, que és el més conegut. I per últim sempre es deia l'Ardenya. L'Ardenya en sentit ampli, amb diversos monuments dispersos al llarg d'aquest massís muntanyós. Amb el nostre treball, i també el treball que estic fent des de la meva tesi doctoral, hem pogut aprofundir una mica més en això. I hem pogut descobrir que en realitat hi ha altres agrupacions megalítiques, que són novetats. Ningú s'havia en gran part adonat. Per exemple, hem descobert que hi ha una gran agrupació megalítica a la zona de Calonja, on, per exemple, en Pere Cané, que era un historiador i arqueòleg d'aquella zona, va descobrir 21 coves sepulcrals. Un altre punt novetat que ha sortit molt els últims anys és la zona de Cassà de la Selva, on no hi havia dòlmens, no hi havia monuments megalítics, i en poc temps n'hem trobat una dotzena. I pel que fa a l'Ardenya, que és el que ens interessa perquè és la més propera aquí a Tossa, és que existeixen com a mínim 3 zones megalítiques clares. Una, bastant important, és la que es situa a la zona de Sant Feliu de Guíxols, en una zona concreta que és el Puig Gros, que catalogats hi ha quasi una desena de monuments, però hi ha molts altres punts d'expectativa arqueològica i aquest nombre pot créixer en infinitat. Un altre punt que també val la pena visitar és la zona de Solius, a Santa Cristina d'Aro, on també hi ha alguna cova, algun hipogeu, hi ha alguns abrics sepulcrals, i per últim, el més important de tot és el de Tossa, sobretot a la zona del Puig de Cadiretes, que part és de Tossa i part també de Llagostera, perquè agafaríem una mica els 3 monuments que hi ha a la zona de Can Cabanyes. L'altra cosa molt interessant és que si agafem el llibre aquest de l'any 90 i sobretot la bibliografia anterior, sempre es deia que a Gavarres hi havia dòlmen i per tant la gent aprofitava aquests monuments, en canvi a l'Ardenya o a Cadiretes els dòlmens no existien. I el que passava és que per fer els enterraments s'aprofitaven els caus granítics, és a dir, els espais entre els blocs de granits que han quedat amuntegats, que els delimitaven fos amb murs de pedra seca o amb lloses, per fer-hi els enterraments. Però les últimes recerques que s'han fet els últims anys, sobretot a Llagostera i també aquí a Tossa, amb molta gent que li agrada caminar, que és aficionada al món de l'arqueologia, és que han començat a aparèixer els primers dòlmens. No són dòlmens de grans dimensions, són dòlmens petits, que són les cistes, que són les primeres manifestacions megalítiques, que fins ara no sabíem de quina època són, però que les últimes recerques, per exemple, una que vam fer des de la Universitat de Girona a la Roca de l'Ivet, ens va permetre que el vam trobar bastant sencer. És la primera vegada que es troba un dòlmen amb un enllosat, amb material, ganivets de sílex, peces de collarets. Ens ha permès veure que són del 3.500 o el 3.000 abans de Crist. Però el maco és que a Tossa mateix tenim la cista de Cadiretes, per exemple, que seria un candidat a poder excavar i que si aportés material completaria la informació que tenim d'aquests monuments. Un altre exemple, que ja n'ha parlat en Jordi, és la cista de la Mare de Déu de Gràcia, que el va excavar Lluís Esteve als anys 50. El problema d'aquest monument és que per la foto i per la planta sí que ho sembla, però l'excavació arqueològica no va aportar materials arqueològics. Per tant, sempre ha quedat el dubte de si realment... Però és molt possible, perquè el fet que n'hagin sortit més lligaríem el mateix. I l'altre és la Caixa de la Vall de Roc, que seria un altre exemple d'un possible cista o monument megalític en aquesta zona. Ara, l'emblema principal de Tossa, del megalitisme de Tossa, són els abrics i els paradòlmens. Aquests caus, entre blocs granítics, que l'home aprofitava, sense fer un dòlmen, per enterrar-hi els individus. Un exemple principal és el de la portada del llibre, Pedra sobre altra, que és un monument descobert als anys 70, excavat per en Lluís Esteve Cruanyes, en Josep Tarrús i l'Esteve Fa, i publicat l'any 82, que es tracta del paradòlmen més gran i més impressionant tant de Gavarres i l'Ardenya, perquè presenta una cambra, però al davant, que és el que ens interessa, un espectacular corredor de lloses, que segurament anava cobert, amb una llosa que ara ha desaparegut, que era segurament un possible menhir, i a banda i banda té un túmul molt impressionant que el tapava, que el cobria. I aquests llocs eren sepulcres col·lectius, s'hi anava enterrant la gent al llarg de la prehistòria recent, és a dir, el calcolític i l'edat del bronze. Un altre de molt xulo, molt espectacular, que val la pena també visitar-lo si no hi heu estat, és el de les rates, el paradòlmen de les rates. Aquest dòlmen també descobert als anys 70, com ha dit en Jordi, va ser excavat per la Universitat de Girona l'any 2001-2002, aprofitant també es va excavar el del Reig i la Caixa de la Vall de Roc,
i en ell també ha aparegut materials arqueològics, perquè el problema d'aquests monuments és que moltes vegades no s'hi troba gaire res, perquè els carboners, els pastors, els bosquetans els reaprofitaven com a barraques i això feia que els buidessin. En canvi, el paradolmen de Pedra sobre Altra, el de les rates, el d'en Garcia també s'hi va trobar alguns sílex, aquests petits materials ens ajuden a entendre com funcionava el megalitisme i com vivia la gent en aquell moment. I l'altre element molt interessant de la zona de Tossa són els diversos menhirs que s'hi poden trobar en el seu interior. Per exemple, just molt a prop del Puig de Cadiretes hi ha el menhir del Llac, que en aquest cas està dins del terme de Llagostera, que el van trobar caigut a l'Esteve Fa, el van aixecar l'any 81. Després, més avall, tenim el menhir de Montlló, que va ser descobert a finals dels 70, que aquest sempre ha estat dret. Després tenim el menhir de l'Aromir, que és també conegut des de fa molts anys, el que passa que està caigut i seria una bona cosa poder-lo aixecar. I finalment hi ha el menhir de l'Avi, que se situa, segurament alguns de vosaltres sí que el coneixeu, a prop de la Font d'en Dalmau. I tots aquests monuments, tot i que no hi ha gaires inscultures, és veritat que és una zona, a diferència de Gavarres, de la zona de Fitó o de Romanyà, ens falten gravats. L'únic exemple que tenim és aquí la pedra dels sacrificis a Llagostera. La suma d'aquesta quinzena, vintena de monuments ens permeten veure realment que existeix un nucli megalític en aquesta zona de la part nord del terme, aquesta zona més elevada, que és un dels més importants que es troba de moment a l'Ardenya. I és una zona que geològicament és propícia a aquests monuments i que per tant la recerca en els pròxims anys també permetrà descobrir molts nous monuments que s'afegiran a aquests que ja coneixem. L'altra cosa que volia destacar del llibre que hem fet és que també hem fet una actualització, això és important des de vista d'un punt arqueològic, de les cronologies dels monuments. Perquè si agafem els llibres anteriors, heu de tenir en compte que els mètodes de datació, és a dir, de situar en quina època els van construir i els van fer servir, m'estic referint al carboni 14, a la dendrocronologia, que és estudiar els anells dels arbres, aquests mètodes cada cop han sigut més refinats, s'han actualitzat. Per tant, les dades que nosaltres aportem en aquest llibre creiem que s'acosten molt millor en el moment en què van construir aquests monuments i sobretot ens permeten veure com aquests monuments es van fer servir al llarg d'un llarg període de temps. Per tant, és això, hem actualitzat la cronologia de molts d'aquests monuments. L'altra cosa interessant és el que en Pau també ha comentat, que tant a Gavarres com aquí a l'Ardenya encara no coneixem cap poblat segur. Sí que coneixem molts llocs on es troben, enmig d'un camí, un camp, el que sigui, ceràmica, destrals polimentades, eines de sílex, però un poblat, allò amb una certa estructura, o fer-hi una excavació i trobar els forats de pal, les cabanes, això de moment no existeix. És la signatura pendent dels que ens dediquem a estudiar el megalitisme en aquesta zona. I l'última cosa que volia destacar o dir és que el llibre aquest, i en Pau segur que hi estarà d'acord, el vam plantejar sobretot per intentar acostar el patrimoni megalític a la gent. És a dir, aquesta guia volem que serveixi a la gent perquè pugui visitar i conèixer aquests monuments i que un cop sigui allà tingui la informació bàsica de qui el va descobrir, de quan va ser excavat, de què s'hi ha trobat, què és aquest monument que té davant, com les dimensions, perquè d'aquesta manera si donem a conèixer tot aquest patrimoni a la gent i pren consciència de que existeix i que és una cosa que és part de la nostra història, són els nostres orígens, i que és una cosa important, juntament amb tot l'altre patrimoni d'època ibèrica, romana o els conjunts medievals que tenim a molts pobles, entre tots aconseguirem protegir aquest patrimoni per les generacions futures i al mateix temps també ens servirà perquè molta gent que coneix molts elements que encara estan a mig de bosc, doncs tot això ens permeti seguir avançant amb l'estudi d'aquestes construccions que ja dic formen part de la nostra història. Sí? Només volia dir això. Merci.